sí, estamos así. Una semana más al consultori. ¡Wow! Yeah, sí. Y bueno, aquesta vegada, Héctor, he pensat que podria estar bé que, bueno, ja que avui l'ausent és Sebas, ajà, pues que podríem comptar en la seua saviesa per al nostre consultori. Sí, seria una pena no tindre a un dels nostres experts en assumptes quotidians així a la taula. Crec que és fonamental que la seua aportació... Li cride ja, si vols. Crida-li, Héctor, per favor, anem i a cridar-li, anem a parlar amb el nostre amic Sebas. A lo loco, a veure si està... Si està en casa. Bueno, en casa té que estar. Sí, en casa té que estar. Perquè si no estaria així. Sí, què passa? ¡Bien, Severino! ¿Qué pasa? Sebastiño. ¿Ya estem així, ya? Ya estem així, tío, tío. És que tenim moltes ganes ja de parlar amb tu. Sí, tío. Compa, gràcies. Clar que sí. Què mos contes? Res, tío, així en casa, en lo que toca en esta época moderna. Sí. Son confinaments i coses així. Però tu estàs bé? Bueno, jo estic molt bé. Ha sigut per contacte i estem així... Pues un poc de cuidar-se en casa, sí. Molt bé, clar que sí, Sebas, que n'hi ha que cuidar-se, primo, cuida't. Molt bé, Sebas, t'anem a demanar la teua ajuda per al consultori, val? Per a que, bueno, estigues amb nosaltres com si estigueres així. I ens dones els teus consells, també. Exacte. Home, per supost, gràcies per estar obert als meus consells i a poder portar la meva opinió. Moltes gràcies. Faltaria plus, Sebas, faltaria més. Clar que sí. Anem a arrencar ja. Exacte, anem allà a escoltar la primera consulta, que és anònima, i ens arriba en un àudio. I va allà. Hola, sóc una veïna que preferís mantindre'm en l'anonimat, però vull fer una pregunta que em ronda per el cap. Des de fa molt de temps i pense que la secció de l'excusat és el lloc idoni per a fer-la. A veure, en una relació en parella o en trio, això dona igual, quan vos venen ganes de tirar-vos un pet, sou dels que s'aguanteu o dissimuleu per respecte a l'altre o se'l tireu obertament en una clara demostració de confiança? On està el límit o la barrera entre voler agradar a l'altra persona o mostrar-se conforme un és? Molt bé. Molt bé, molt bé. Interessant. Aquesta, molt interessant aquesta consulta. Ens planteja una situació... Molt bé, doncs sí, la nostra veïna... anònima? Anònima. Anònima? Anònima. Ens planteja, sí, doncs un clàssic de la comèdia. Tot un clàssic. Bé, xics, petorros sí, petorros no, trios sí, trios no... Petorros en parelles sí, petorros en trios no. Exacte, s'obri el debat. S'obri el debat. S'obri les línies. Trios sí, no? Què dius, Eva? Sí, arranca, arranca, també. Sí, lo primero es que me ha resultado un poco extraño. No sé si era que vos estéis sentint per teléfono o qualsevol cosa, pero ha sido molt extraño lo que es la consulta. L'ha sentit en Xina i Xana i dir-vos que el debat de petorros sí, petorros no, a mi, pues mira, que vos que te diga, amagar-me el peig, jo penso que això és el més perjudicial que n'hi ha. No s'ha de tindre aquesta mentalitat per agradar una persona en la vida. Primer has de pensar en tu mateix. Comença per estimar-te a tu mateix, sí. Estimar els teus propis peix, les teues expressions. Amor propi, per favor. Jo en això estic totalment d'acord, en Sebas. L'amor no pot llevar-te salut. El que passa és que si és a costa de la d'un altre, pues ahí hauria de saber, hauria almenys de saber el que ha menjat, per a saber si, bueno, si això va ser radioactiu o no. Sí, sí, hi ha perill de radioactivitat. Tindre un poc de cura, no? De dir, bueno, tampoc és tots els dies... Tots els dies no, jo diria. Pues igual, de tant en tant no passa res. N'hi ha un cupo al mes que pots plenar. Perquè si no, les coses se vicien i tampoc és una cosa que digues, mira, després se t'escapa en públic també, saps? Perquè la confiança se va desparramant per ahí. Sí, sí, sí. També pots dissimular, dir que ha sigut una sabatilla i l'amenices ahí un poquet ahí i una miradeta ahí en sombreixeta. Exacte, pots dissimular o fer com que t'entra la tos en aquest moment, no? Sí, clar, això se pot fer. El que passa és que... Perdona! I per ahí, per l'altra banda, la trompetera. Un poc per dalt i un poc per baix. El que passa és que això, per a l'olor... Això t'acaba de la tant igual. Claro, culpable! Clar, l'olor, jo crec que és el principal problema, perquè la sonoritat fins i tot pot ser agradable, harmònica, melòdica. Sí. Ja veus, o si eres una persona cachonda, sempre recorre al clàssic truc de estira'm el dit, que queda molt graciós sempre. Estira'm el dit! I trenques un poc el gel. A veure, Sebas, és que, clar, com no estàs així i la gent que veig el vídeo, igual hi ha algú que no entén un poc. Pots explicar en què consisteix el truc d'estira'm el dit, Sebas?
Va, per favor, no faches a la gente ingenua. A ver, que estira el lead, es que tú enseñes el lead. Dios, estiran del lead, y tú cuando te las tires, toco ahí como una cadena y te tires el pet. Ah, no? Digueren que coordines el teu pet o la teua ventositat amb el tira del dit, no? Digueu que és un xoc de coordinació, sí. Sí, sí, sí. Claro, bueno, però per això has d'estar preparat, no? Tens que tindre ahí una bala en la recàmera. Tens que tindre la motxilla plena. Si exacte. No, no. Si no, no funciona, no? A veure, Héctor, estirant del dit? Claro, no, és que no... No funciona, tio, no tinc munició. Claro, però és que això és com tot, Clar que sí. Clar que sí. Ah, no. Molt bé, molt bé. Val. Aleshores, petorro sí? Petorro sí. Sí, sempre, i quan més millor. Signe de fraternitat i confiança. Moltes gràcies, molt bé, Sebas. Gràcies, Sebas. Tirem de la cadena! La sessió de l'escofat. Molt bé, continuem amb la segona consulta que ens arriba... Per Instagram. I és de Aaron Delgado. Això és. I diu així... ¿Pablo Iglesias utiliza minoxidil? ¡Epa! ¡Ostres! Atención, porque nos han fet una pregunta política. Del ámbito de la política. Correcto. Que encara no sabía hablar mucho así de políticos. Yo voy a decir una cosa. Esta es la única consulta que vam rebre quan van publicar una story en el Instagram demanant consultes pel 2021. La gent molt a tope en YouTube i en el Instagram i tot, però quan demane, a l'hora de la veritat, quasi tot se tiren enrere. I Aaron ens va preguntar això. Pablo Iglesias utilitza minoxidil? Sí. Resposta instantània al Instagram. I jo, clar, pues m'he informat, he estat buscant en internet Pablo Iglesias, minoxidil, Pablo Iglesias... I la veritat és que troba molt poques coses. L'únic que mai sí d'ell i del seu moño és que aquest estiu Pablo Iglesias es feu una coleta. Una notícia molt interessant. Què te pareix? És interessantíssim, no, Sebas? Com ho veus? Molt interessant. La política. Una coleta, pues, depèn de l'estil que la dugues, pues, és notícia. Això, clar, com sempre, en Xina. A més, al fil de tot això, pues, he trobat també jo una altra notícia que crec que encara pot ser més interessant. Més interessant encara, Héctor? Més interessant encara! A veure, és una notícia del 2015, però ja que Aaron pregunta per el minoxidil, que jo no sé vosaltres què penseu, però normalment... Com deia Sebas antes, cuando el río suena, agua lleva, ¿no? Uh-huh. És a dir, pot ser que Aaron està preocupant-se per la seua alopècia, que dic jo, que Aaron el conec jo de sempre i té una bona mata de moño, molt més que estrès que estem així. Però jo crec que Aaron ha anat a ficar el dit en la llaga, el cabró. Ha anat a ficar-nos el dit en la llaga perquè sap que se moveuen les cartutxeres. Clar, i que això és un tema sensible, Aaron, és un tema sensible, no. I a veure, això ens arriba a tots en algun moment, més o menys, però... Però és un drama. És un drama. És un drama, tio, lo de perdre el moño, perquè no estem acostumats a perdre el moño, tio. No, i està... Cal la llagrimeta, i és un signe de la nostra decadència com a persona, que anem fent ser majors i... Totalment. I està entre la joventut i la mort. Està, que te caiga el moño. Clar, jo crec que hauríem de donar-nos suport entre els homes en aquests temes, en lloc d'intentar clavar ahí. Bueno, però el que venia a dir-vos és que la notícia que jo he trobat, que és de l'any 2015, relacionada amb aquest tema, jo crec que vos va molar. Diu així. Podem ficar musiqueta de noticiari un segonet? Tècnic Isma? It's my tècnic. It's my life. Sebas, calla. Las pastillas capilares de Albert Rivera y otros cambios de look para su campaña electoral. Un buen pelo arranca un puñado de votos. Así lo creen los sociólogos y dermatólogos. Y así lo aplican los políticos. El líder de Ciudadanos ha puesto remedio a sus entradas. Ah, doncs mira...
ja sabem a qui li podem preguntar. Clar, perquè és que nosaltres d'això... A veure, pues sí, se mos està caigant el moño, però en realitat no tenim ni idea. Ja, sí, i molt bé no li haurà anat a Albert Rivera, perquè ja no és ni polític, ni líder de Ciudadanos, ni... No sé, crec que lo que hi ha que fer és redirigir la qüestió a algú que entenga un poc més de estos temes. Clar, algun especialista, algú que ja ho hagi aprovat, no? Que tinga aquesta experiència. I crec que Albert Rivera, en aquest cas, pues mira, podria ser un bon referent per a consultar. I segur que a Aaron li fa molta gràcia que hemos preguntat per Pablo Iglesias i nosaltres li enviem a Albert Rivera. Clar, molt millor, home. És com un xuar al tenis. Clar, deixa pa tu. Deixa pa tu. Vale, pues molt bé, però, pues... Però que no li pregunte a Albert Primo de Rivera, que ixe sí que no té moño, eh? No, Albert Primo de Rivera, ixe no té... Sebas, per favor, eh? Me fa mal, vale, sí, me calle. Va, tirem de la cadena. Venga, va, tirem de la cadena.